L'examen comença en 5 minuts. Quins nervis. Clar, jo sabia que això no era bufar i fer ampolles, però tinc por. Que ja comença l'examen. Ai, per favor. Què? Carta a la direcció? Jo no sé fer això. Això com es fa? Què he de fer? Ai, mare, que difícil. Jo no aprovaré. Jo no sóc capaç d'aprovar aquest examen. L'any que ve estaré així una altra vegada. La mare que va. Davant d'un examen de llengua, tens els mateixos pensaments que vaig tindre jo? No patisques, perquè en aquest vídeo t'ensenyaré les meues estratègies. Només cal que estigues amb mi fins al final del vídeo. Molt bé, comencem. El primer que has de fer és llegir atentament l'enunciat. Per no anar per les branques, jo recomane que llegis més de 3 vegades tot allò que es demana. Tot seguit, has d'extraure les idees principals, que són les nocions fonamentals que has de desenvolupar en el teu escrit. És menester saber com es fa una carta a la direcció. M'estic referint a la seva estructura. Una carta de direcció de 200 paraules ha de tindre títol, introducció, cos, conclusió, així com signatura i datació. No només has de recordar-te l'estructura de la carta de la direcció, sinó també has de fer l'esquema, amb nocions de gramàtica, vocabulari, frases fetes, etc. Cal recordar que en l'examen no tens temps per a crear, innovar o elaborar una redacció enginyosa. Per tant, has d'aplicar estratègies i per això cal que tingues tot preparat. És a dir, has de saber vocabulari de cada tòpic, sinònims, frases fetes, regles gramaticals i l'estructura de cada tipus de text. Totes aquestes nocions i estratègies estan en el meu curs de Redacta Millor. En el dia d'examen, quan elabores l'esquema, per a poder fer l'escrit has de pensar i d'aplicar el full de ruta, el mateix que la xuleta creativa, perquè mitjançant això demostraràs que tens un excel·lent control de la llengua. Una vegada has elaborat l'esquema, que en aquesta part has de tardar entre 5 i 10 minuts, és necessari escriure l'esborrany. En la part de l'esborrany has de tardar entre 30 i 40 minuts. Tot seguit has de transcriure en el full de l'examen amb bona cal·ligrafia el teu escrit. I en l'últim pas has de repassar la teua redacció i no t'oblides del codi de colors. Ara bé, què passa si et quedes en blanc? Comença a fer algunes inspiracions profundes i lentes. Tot seguit has de respondre a les preguntes quan, com, on, qui, amb qui i què, i d'aquesta manera podràs elaborar l'esquema. A poc tindràs més confiança i t'arribaran més idees. No t'oblides de la revisió final de l'escrit, perquè és fonamental. Has de centrar-te no només en el resultat obtingut i missatge proporcionat, sinó també en la coherència i cohesió del text elaborat. Convé recordar que la informació s'ha de presentar de manera lògica. Abans d'entrar a l'examen, et recomane que repetisques afirmacions positives i que t'imagines la paraula apte en els resultats del teu examen. Quasi hem arribat al final del vídeo. Durant l'examen has de saber l'estructura del tipus de text que has de redactar i de com s'elabora l'esquema. Has d'aplicar el full de ruta i la xuleta creativa, escriure l'esborrany, transcriure en el full de l'examen aquest esborrany, repassar l'escrit final, pensar i aplicar el codi de colors i imaginar-te que tens l'apte en la part escrita. Recorda't, pensa de manera diferent per tindre resultats diferents. El vídeo d'avui s'acaba així, però no abans de desitjar-te moltíssima sort a l'examen. Si t'ha agradat el vídeo, per favor, deixa els teus comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació i ens veiem per ací en el pròxim episodi. Adeu!